conversa, per la trobada, pel pensament, per la reflexió, pel silenci, per perdre'ns, per retrobar-nos. Ja veurem què passa avui. Un dia que volem dedicar, jo diria que a la condició de totes les condicions. Aquí venim a parlar de cos, de paraula, d'acció, de pensament, però tot això no tindria cap sentit si no hi ha ningú que escolta, si no hi ha ningú a qui ens interessa que escolti, si no hi ha ningú que tingui les condicions per escoltar i sobretot si aquesta escolta no pot tenir conseqüències. Som una cultura productivista, no? Una cultura de la comunicació, del missatge, de la missió, no? Volem tenir veu, volem tenir paraula, volem poder dir, volem poder estar, volem poder fer. Però moltes vegades el que és més difícil és poder escoltar, poder rebre, poder-nos fer càrrec d'allò que escoltem, d'allò que rebem, poder-nos acompanyar en allò que passa si escoltem els altres i poder ser escoltats també. No es tracta només de tenir accés a la paraula, ho sabem molt bé, la societat de la comunicació ens dona xarxes socials perquè diguem el que vulguem cada dia sobretot, però sabem que la major part d'aquests comentaris, d'aquests missatges no arriben enlloc ni afecten ningú excepte algoritmes que es reprodueixen a si mateixos. Per tant, de què està feta l'escolta, la possibilitat d'escoltar, d'escoltar-nos, de ser escoltats, quines condicions requereix, quines condicions més enllà d'aquelles que evidentment es transformen o prenen cos, per exemple, en la forma d'un públic, com sou vosaltres aquí avui, o com són els oients d'una ràdio, o com són les audiències i els públics d'un concert. Aquí parlarem de música, parlarem de ràdio, d'oients, d'audiències, de públics, però això són les formes objectives que prenen aquells qui escolten. Què els hi passa als qui escolten? Què ens passa quan escoltem de veritat allò que se'ns està dient, allò que s'està expressant o allò que no s'està dient, perquè també parlarem molt de la possibilitat d'escoltar silencis o de generar silencis entre nosaltres per poder ser escoltats. Tots aquests temes estaran avui aquí. Pensem, a més, que és una qüestió radicalment política, és a dir, l'escolta no és només una disposició estètica, una possibilitat cultural, sinó que és part d'una subjectivitat política capaç no només d'intervenir, sinó de ser part receptiva i part activa d'allò que ens passa. El subjecte polític ha de ser un subjecte capaç d'escoltar, pensar és aprendre a escoltar i actuar és una forma d'escoltar també i d'escoltar-nos els uns als altres. I per totes aquestes qüestions hem convidat a dues persones que a mi em fa molta il·lusió que estiguin aquí avui amb nosaltres, com totes les que van passant per aquesta escena trobada sempre aquí al Teatre Lliure de Gràcia, que són en David Guzmán, periodista cultural, persona volcada, jo diria, la paraula és aquesta, volcada a la paraula literària, també a la música, que és sempre molt present en els seus programes de ràdio en els últims anys, però també de televisió en anys anteriors. Els darrers anys l'haureu sentit i si no us recomano que ho comenceu a fer ja a través del programa Ciutat Maragda i l'Irradiador, Catalunya Ràdio i CAT FM, però també en programes anteriors com el Cafè de la República, QWERTY, etc., que com que avui hi ha molts arxius i tenim molt de temps, sembla, no sé si després en tenim tants, es poden recuperar. I jo penso que una virtut que té el David, i per això jo l'admiro molt i m'acompanya molt, sempre li dic d'aquesta manera que té la veu d'acompanyar-nos, penso que té la virtut d'haver-nos sabut fer escoltar la paraula escrita, que és una cosa que no és fàcil. Ja no tenim l'hàbit de la lectura oral, pocs de nosaltres llegim en veu alta a casa, això es feia a les escoles abans, però ara hi ha poc, això de llegir en veu alta o llegir-nos en veu alta, com a molt ho fem els nens, però ja un cop som adults deixem de llegir en veu alta. I jo penso que els programes que fan David, amb tots els acompanyants que sempre té, tenen aquesta virtut, la de tornar-nos l'oralitat i l'escolta en relació a la paraula escrita, allò que en diem literatura, que ja ens arriba de forma objectualitzada a través dels llibres, i ho converteix en temps i en sensació. Jo crec que, per tant, penso que està molt bé que estigui aquí amb nosaltres i ens ajudi a reflexionar sobre tot això. I tenim també l'Ester Bonal, que a mi em fa molta il·lusió també que estigui aquí, una persona lligada a la llarga història en aquest país i en aquesta ciutat de les escoles de música, del cant coral, pedagoga musical, vinculada a moltes i moltes aventures que tenen forma d'escoles de música, com l'Arc, la Coral d'Esquitx, també ha estat professora d'institut molt de temps,
actualment professora de l'ESMUC, també formant nous mestres i noves mestres de música i darrerament, per no recollir-ho tot, darrerament també en els últims anys impulsora, creadora del projecte social i cultural, el Xamfrà, on a través de les arts escèniques i la música hi ha una aposta per fer d'aquestes pràctiques no una pràctica assistencial, sinó tot el contrari, una pràctica de trobada, d'interpel·lació, de cruïlla de mons i per tant també de compromís entre aquells que no es dediquen a rescatar vides, sinó a fer la vida de tots una mica millor. Per tant, també penso que l'Ester Bonal, que molta gent la recorda com a directora de cor infantil, ha fet cantar molta gent, i ha fet cantar i segueix fent cantar molta gent, jo penso que és algú també molt indicat per ajudar-nos a pensar què vol dir aprendre a escoltar, aprendre a escoltar i aprendre a escoltar-nos. Situats així, jo començaria per una pregunta molt senzilla. Dèiem abans, estem en una cultura de l'emissió, de la comunicació, del soroll, costa interrompre, costa tenir temps per parar i escoltar res, però alhora rebem constantment, per tant, missatges, discursos, notícies, música, fil musical, és a dir, ens estan dient de tot, sempre estem escoltant sempre tota mena de sons, de paraules, de discursos, de notícies, d'actualitat, però sabem escoltar realment? És a dir, tots aquells que t'escolten a la ràdio o no, tots aquells que escolten música, tots aquells que estem escoltant o estem en posició de ser oients i audiències constant de tota mena de missatges i de sons. Sabem escoltar des del vostre ofici, des de la vostra pràctica. Què voldria dir això? Com us relacioneu amb aquesta escolta que el vostre propi ofici, que la vostra pròpia pràctica aspira a provocar i a generar? No sé, David, tu mateix? Sí, jo sóc optimista. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, i gràcies, Marina, gràcies a l'Escola de Pensament per oferir aquest espai, per tenir-lo i per convidar-nos a reflexionar sobre el que fem i a vosaltres per venir i escoltar tot el que tenim ganes de compartir. Jo sóc optimista, dic, perquè si no segurament no em dedicaria a aquesta idea que més que de la comunicació, i m'agrada molt el verb compartir. Jo crec que el que efectivament deies sobre la literatura, que és un acte, com diu el seu nom, litera, de la lletra, convertir un acte individual, com és la lectura, mirar de convertir-ho en un acte col·lectiu, com és el que fem en ràdio o en televisió, és un repte no fàcil inicialment, però que al llarg del temps i dels anys, quan veus que la gent va acompanyant-te i que hi ha una recepció, vol dir que alguna cosa has tocat per allà. I en aquest sentit jo dic que sóc optimista, sobretot treballant en ràdio, perquè la matèria primera de la nostra feina és l'escolta, és la veu, i obligues a la gent d'alguna forma a tenir una atenció i una activitat totalment conscient del que està fent i, per tant, processar i anar tenint imatges auditives allò que està escoltant. I dic la ràdio particularment perquè jo fa 20 anys que treballo en l'audiovisual i el problema de l'audiovisual és que sovint és més visual que àudio i que l'imperi de la visió és tan gran que acaba menjant-se a vegades el fet d'escoltar i tot el contingut. Em fa molta gràcia, ara també ho pensava, però abans no m'havia donat aquest escenari on som avui, que és una escenografia de l'agrupació Senyor Serrano. Jo recordo, jo no l'he vist aquesta obra encara, però sí que recordo que els vaig descobrir fa un parell d'anys, al febrer del 19, a l'Auditori, amb una direcció escènica que van fer ni més ni menys que la 9a Simfonia de Beethoven, i que potser la vau anar a escoltar o a veure, perquè era una proposta molt diferent, tocava a l'OBC, i el que va passar és que, com que, si els coneixeu, juguen amb la imatge, amb la performance, la part sobretot final de la 9a, la part coral, doncs hi havia una sèrie d'actors, actrius, de ballarins, d'una càrrega sensual important. Hi ha una part del públic de l'auditori, quan va acabar, que no ho va entendre o no ho va voler entendre i va xiular moltíssim. El públic es va dividir entre els aplaudiments i entre els xiulets i els bus. I jo pensava, si tota aquesta gent hagués tancat els ulls, l'OBC sonava meravellosament bé, com sovint sona aquesta orquestra. Jo crec que el director va fer una lectura de la 9a meravellosa, però el problema és que
tot el que veiem, no? Ens seiem a l'auditori i seiem per gaudir de la música i al final, més o menys, una de les pàgines de la música simfònica més conegudes de la història i en canvi no va funcionar. Doncs aquest és el problema, jo crec, de la visió. En ràdio i en televisió, per exemple, quan pots tenir una mateixa conversa amb una mateixa persona, a mi m'ha passat, i el contingut és percebut de manera totalment diferent. En ràdio, segurament, la gent es queda més amb el contingut, acaba tenint més idea del que pot entrar-hi més, a reflexionar a fons. En televisió, recordo una vegada, durant 4 anys vaig fer un programa d'entrevistes, es deia Terrícoles, i era una conversa de mitja hora, despullada, sense edició. Començàvem i acabàvem. I recordo un fotògraf que parlant amb algú, el dimarts et vaig veure a la tele, dic, home, Txema Salvans, et va agradar, mira, perquè té un discurs, i no sé què vau dir, però portàveu les mateixes bambes. I això en ràdio no passa. Clar, és a dir, qualsevol petit detall, qualsevol absurditat, qualsevol nimietat en televisió s'ho menja tot. És el que va passar amb aquell famós debat entre Nixon i Kennedy, que la gent que el va escoltar per ràdio va arribar a la conclusió que havia guanyat Nixon i la gent que va mirar per televisió va entendre que havia guanyat Kennedy, perquè era molt més telegènic. És a dir, que jo crec que en això, i tornant a la pregunta, vull pensar que sí, i a més ja estem després, també hi entrarem, si voleu més, amb una era daurada que jo fa 10 anys no hauria dit, del món del podcast, amb la qual cosa hi ha tota una generació que s'està incorporant a l'escolta pura i despullada, sense imatge i sense res més, i per tant jo soc optimista des del meu ofici. M'imagino que en música també hem de ser-ho, no? I tant. Jo soc optimista patològica, directament. Jo crec que escoltar, com molt bé dius, o sigui que a la vista, em costa molt a mi diferenciar escoltar i comunicar, i quan pensem en comunicar, i quan es parla de comunicació, es parla de la comunicació no verbal, es parla del què diem i també del to amb què ho diem. Quan desapareix la distracció visual, ens quedem amb el to i amb el que diem, i amb el text, i marxa l'altre. Per tant, hi ha un element menys d'haver de computar i haver de registrar. De fet, les persones que els hi falta un sentit, que té una mancança d'un sentit, en desenvolupa molt un altre, precisament perquè, per una mancança, però precisament també perquè no el distreu l'altre sentit. Vull dir que hi ha un tema de més quantitat. Jo tinc un amic que quan va als concerts es distreu amb la mirada. I ha trobat un truc, i un dia me'l va explicar. Diu, jo quan vaig a un concert d'orquestra em fixo la mirada amb alguna cosa que brilla. Pot ser un faristol. Diu, a vegades és la trompa, però si és la trompa malament, perquè si es belluga ja no brilla i ja no va bé. Diu, però fixo la mirada i aleshores puc escoltar. Perquè si no fixo la mirada em perdo coses, em distrec i deixo d'escoltar. I aquí hi ha un tema que per mi és molt important, que és quin clima generem o en quines condicions passen les coses perquè escoltem. Joshua Bell, el violinista, no sé si ho vau llegir fa uns anys, va fer un experiment, es va prestar un experiment que li van proposar uns periodistes, que va ser després d'un concert a Nova York anar a tocar al metro. El dia següent d'haver tocat el concert va anar a tocar al metro. Quan va tocar al metro només es va parar un nen que va fer parar sa mare i una senyora que l'havia sentit el dia anterior i que havia pagat un dineral i que quan el va veure al metro va dir hosti tu, si ho arribes a veure vinc al metro. Aleshores, però la majoria de gent no escoltava, passava de llarg, perquè necessitem unes condicions i necessitem un clima. I això sí que és veritat que la ràdio, per exemple, que a mi em meravella, vull dir que és un dels mitjans que més m'agrada, però jo soc del directe, diguéssim, jo visc en el directe. Això de la Covid m'ha fastiguejat molt. I el de l'audiovisual us admiro molt, però jo soc del directe. I poder ser tocar, també. Ara ho tinc difícil. T'ha fastidiat molt, molt, molt. Sí, ara, clar, contraposàveu el fet de mirar i el fet d'escoltar, aquest conflicte dels sentits. De fet, és un vell arquetip, fins i tot, per exemple, de la mitologia grega, el gest d'arrencar-se els ulls, se'ls arrenca Èdip. Hi ha moltes figures de la mitologia
que passen pel gest d'arrencar-se els ulls per poder connectar amb una experiència, ja sigui l'error de comprensió d'Èdip o al revés, l'accés a una comprensió major, arrencar-se els ulls per pensar millor, i això ho fem quan tanquem els ulls, doncs els arrenquem, però a vegades fins i tot en una conversa, segons que hi ha un moment de tancar els ulls per poder entendre en aquest doble sentit que té el francès, de sentir, comprendre i fer teu allò que s'està dient, allò que està passant, perquè no tot passa per la paraula. Per tant, aquest conflicte que introdueix la visió respecte a la comprensió, quan som una cultura, molt abans de l'audiovisual, molt visual. De fet, els que venim de la filosofia sabem molt bé que idea vol dir forma, i que tota la nostra construcció de la idea de veritat ha passat per metàfores visuals, molt més que per metàfores tàctils o sonores. Som una cultura de la visió, molt abans que de l'audiovisual. Hem prioritzat també verticalment, fins i tot ens hem inventat ulls superiors als nostres propis ulls, l'ull de la ment, l'ull de la raó, formes de visió superior fins i tot a la de la visió dels nostres ulls per tal de poder defugir del que ens toca. I jo penso que precisament l'escolta té molt a veure amb el tacte. L'escolta té molt a veure, ara ho deies, quan has relacionat l'escolta amb el tacte, amb que segons què escoltem, i ho diem també en el llenguatge comú, et toca, t'ha tocat una música, o t'ha tocat una paraula, o t'ha tocat una sensació, perquè també escoltem sensacions, deixem que ens arribin. En canvi, potser la visió té més a veure amb allò que allò que accedim posant-nos nosaltres cap a fora. Per això ens distreu i per això ens porta més enllà i per això l'hem prioritzat, perquè la visió té una capacitat d'anar molt lluny, cosa que la receptivitat el que fa és a vegades localitzar-nos fins i tot contra de nosaltres mateixos. Ens clava en aquella sensació o ens fa sentir vulnerables, per exemple, a les emocions que ens pot fer sentir determinades afirmacions, determinades músiques, determinades sensacions. Hi ha una defensa, en el fons, potser, d'allò que ens pot arribar a tocar. Ens fa por escoltar, en aquest sentit, que no només té a veure amb l'oïda i el so, sinó que té a veure amb la possibilitat de ser receptors i, per tant, afectats d'allò que passa i no només d'allò que ens representem. Penseu que hem construït molts mecanismes de defensa per veure moltes coses però que ens en toquin molt poques. I com podem moure'ns en això? És que segurament, mentre deies això, pensava que segurament l'acte contrari, el contrari d'escoltar, que seria negar les idees a l'altre, és una afirmació de les pròpies idees. I una de les possibles pors d'escoltar és que t'obliga a sacsejar les teves pròpies idees preconcebudes i, en conseqüència, a remodelar-te i tot plegat. És a dir, que jo crec que des d'aquest punt de vista és interessant aquesta idea de la pedagogia de l'escolta. És a dir, per què és important aprendre a escoltar? Perquè per mi el premi d'escoltar és aprendre. Aquesta idea del que et pot aportar l'altre, fins i tot fent-te rellegir els apriorismes, els prejudicis, que tots en anem carregats. Com més vas creixent, la motxilla va també ampliant-se. I per tant, jo crec que quan, al final, això té una paraula que es diu tolerància o el seu contrari també, i la gent més intolerant, si us hi fixeu, sovint aquesta idea d'escoltar no li interessa gaire, perquè va creixent amb les seves pròpies idees i confrontar-les amb el pensament d'un altre és revolucionari, és una actitud que si tots anéssim així, de la mà amb aquesta mena d'escolta i les conseqüències, sobretot, que té escoltar, segurament podríem aspirar a un món una mica millor, però sí, clar, fa por. Per què? Efectivament, perquè et confronta amb el que tu creies i el que tu et pensaves. Jo ara em venia també al cap amb això que deies, Marina, això que dèiem de la cultura visual, perquè jo penso que veiem molt i mirem no tant. Sentim molt i escoltem no tant. O sigui que en tots els sentits és veritat que el visual és més i ha sigut molt predominant, però entre veure i mirar, jo penso que l'escolta té un component del mirar que és parar atenció, que és això que deia el David.
I l'altra cosa és, quan paro atenció, això com em toca, com em colpeja a mi, com m'afecta, no? I el que m'afecta, com ho visc i com reacciono a això que m'afecta, no? A vegades em pot ferir o em pot treure això que ens parla tant de la zona de confort, que no sé ben bé on és. Jo encara no l'he trobat, però bueno, tothom en deu tenir una, jo no la trobo. Però aquest punt, que és una mica això que deia el David, com que això ens costa, i si a sobre amb qui figura que hem d'escoltar dissentim, i aleshores també pensem que és contrari o contrària a la persona que parla a les nostres idees, o ens ataca a nosaltres. I confonem les idees amb qui som. I ens fem un embolic. Jo crec que ens fem un embolic. I costa escoltar en aquest sentit. Jo l'altre dia li deia a una periodista que parlava, li deia, jo tinc 56 anys i ara estic intentant aprendre'n. I és molt bo treballar amb nens, jo he treballat tota la vida amb nens i amb joves, perquè sempre et provoquen, et treuen d'aquesta zona de confort suposada i sempre et provoquen. Si els escoltes, aprens moltes coses. No sempre les saps gestionar i no sempre les aprens prou bé. Quan som grans ens costa aprendre. Els nens i nenes aprenen més de pressa i la gent jove. Nosaltres, com deia el David, ja tens una motxilla de prejudicis, de pors, del que se suposa que saps. Ui, si quedo malament. Jo estava histèrica abans de venir aquí avui, Clar, perquè... I de fer penso, bueno, això és el que hi ha. Tampoc no passa res, no? Després he quedat abans amb la Marina i també m'he tranquil·litzat. No, precisament, anant a la situació actual on estem, precisament perquè ens hem dit no és un lloc on veníem a emetre discurs, és a dir, que cadascú deixi anar el rotllo d'allò que sap, sinó que venim a conversar. Conversar vol dir que ens donarem un temps per dir-nos coses, evidentment, i alhora, però des de la condició de que ens escoltem, i que ens escoltem vol dir que ens escoltem tots. Això, clar, per una banda tranquil·litza i per una altra és un risc molt més gran, perquè a vegades és molt més fàcil, que és el que normalment passa quan anem pels mitjans de comunicació, quan circulem pel món acadèmic, pel circuit cultural, és anar amb la lliçó feta. Jo ja tinc l'obra escrita, jo ja tinc la conferència preparada, jo tinc la classe tancada, jo ja tinc el... És a dir, que l'escolta, per una banda, sí, que ara anirem una mica a això, si les condicions per l'escolta estan ben disposades, l'escolta acull. Si no ho estan, al revés, pot ser molt violenta, perquè et deixa en aquell lloc on precisament ja no et protegeix la lliçó preparada, la conferència tancada, la producció feta, sinó que dius, m'escolta algú? És a dir, està passant alguna cosa que vagi més enllà del producte tancat a ser consumit? La circulació actual tant de la paraula com de l'obra artística, com de la peça acadèmica o mediàtica o del tipus que sigui, és d'aquest tipus, és circulació, per tant, producció-consum. Quanta producció fem del que sigui, quantes audiències, oients, públics, alumnes, etc., consumeixen aquell producte. I amb això ens justifiquem aquesta comunicació constant de peça feta. Quan ens preguntem qui escolta això i com és escoltat i en quines condicions, i sobretot, jo penso que potser la pregunta principal, i a qui se li suposa que pot escoltar allò, perquè aquesta és l'altra pregunta, no és només qui escolta o quants escolten, sinó qui considerem que està en condicions d'escoltar allò que emetem, o allò que donem, o allò en què ens exposem. Clar, aquí entrem en un terreny molt més insegur, i per això us preguntava per la qüestió de la por, per la qüestió de la por a escoltar, a no ser escoltat o per qui. I fins a quin punt això no només ens exposa a com ens afecta allò que podem escoltar, sinó com ens exposa també ser escoltats. Quan algú t'escolta de veritat, potser és la situació més exigent i alhora més efectiva en va que podem imaginar.
Aleshores, com ens relacionem amb això? Quan tu parles per la ràdio i saps que realment no només tens tants oients, sinó que se t'escolta, com afecta això a la teva paraula? O quan tu estàs fent música amb un cor i aquell cor no només sap que té un públic, sinó que se l'està escoltant, com afecta allò, el que s'està fent, i això val per qualsevol situació que ens imaginem, que jo en diria que aleshores el que genera és una situació de compromís, no només d'emissió-recepció. Com ens compromet que algú ens escolti? Sí, és una responsabilitat, però a la vegada és un privilegi, perquè ara deies això de crear el context i l'espai, no? Jo no sé ben bé per què, però ja fa molts anys que espontàniament va néixer així. Cada cop que soc a la ràdio compartint o conversant, tu hi has estat, en comptes d'una entrevista és una conversa, no? Mentalment funciona com si estiguéssim, evidentment els codis, fins i tot de paraula i tot plegat canvien, però no diré com si féssim un cafè, però en tot cas és molt difícil. L'avantatge o la sort que tenim en ràdio és que no hi ha com a la televisió, que hi ha un plató, o com en una aula, que hi ha el mecanisme comunicatiu, l'aula és clar, no? Jo aquest any, per exemple, m'ha tocat per primera vegada en molts anys de docència fer classes a través del Zoom, i la diferència entre tenir 25 alumnes que et miren, que dubten, que badallen, que tu pots respondre en funció de tenir coses petites que ni es veuen és molt gran, no? I aquí igual, aquí en ràdio, per descomptat hi ha un compromís, hi ha una responsabilitat de saber que miraràs de contribuir o de crear el clima comunicatiu més òptim perquè allò generi una conversa d'interès per tothom que pugui ser a l'altra banda, que evidentment, a més, tens la dificultat de no saber qui hi ha a l'altra banda, no? Perquè tens identificats els teus alumnes i amb el temps els vas coneixent, però en canvi amb una audiència de ràdio és difícil, no? La mateixa paraula audiència, jo per exemple, abans volia comentar, una de les coses que em trobo és una batalla terminològica que dono per perduda i que en aquest país no la guanyarem mai, però per exemple ja partint d'una mala definició del concepte d'audiència i d'oients, no? Audiència i oients al final comparteixen etimologia, venen d'audire, en llatí, que en català ha donat oir, que és un verb que pràcticament no fa servir ningú, i en castellà sí, oir, no? Que nosaltres diem més aviat sentir, perquè al final, com sabeu, és una qüestió absolutament física, sonora i accidental, que perceps un so i estàs sentint coses. Per tant, els oients hauríem de dir els escoltadors, no? Cosa que això, per exemple, la ràdio en anglès ho té ben resolt, són els listeners, els escoltadors, o la ràdio italiana. A mi m'agrada, jo escolto molta ràdio italiana i allà, que a més ho tenen també l'escoltatore i l'escoltatrice, no? Ho tenen fins i tot per gènere, l'escoltador i l'escoltadora. Però és que a més tenen una cosa molt bonica quan acaba un programa i donen pas al programa següent, a la RAI però a altres emissores, sovint diuen vi auguro un bon ascolto, no? Us desitjo una bona escolta, que em sembla un dels desitjos més bonics que es puguin fer tractant-se d'un mitjà que es basa en això, amb una atenció conscient, perquè al final tu pots estar a la cuina preparant l'esmorzar i tenir-ho allà a la banda sonora, però llavors no interessa tant, no? Per tant, jo crec que la idea aquesta de prendre consciència, fins i tot terminològicament, de que hi ha una audiència que és més enllà d'una audiència, que és una gent que pot fins i tot intervenir, o que a més avui teníem la sort que a vegades t'escriuen, et diuen això m'ha interessat més, o per què no feu allò altre, et proposen aquest tipus de diàleg, no? No és una missió unidireccional, sinó que hi ha un canal. Jo crec que com a escoltadors i com a emissors hem de ser receptius amb això, no? I que al final acaba generant un diàleg molt més ric per tothom, no? Esther, jo et volia preguntar, abans em deies que la teva relació amb la música passa abans per la decisió de dedicar-te a l'ensenyament, no? Quasi una cosa ve de la mà de l'altra, no? Per tant, mestre vocacional en tots els sentits i compromès amb una pedagogia, diguéssim, radical, entesa com a opció de vida, que passa a través de la música, però que passaria a través de qualsevol altra cosa. Podem ensenyar a cantar, podem ensenyar a calcular, podem ensenyar a parlar, podem ensenyar... Com s'ensenya a escoltar? S'ensenya expressament, s'ensenya estant-hi, s'ensenya... Això que deia ara el David, la pedagogia de l'escolta, que forma part de la possibilitat de dir-nos coses i de desitjar-nos una bona escolta, és part de la tasca pedagògica dels que ens dediquem a ensenyament. Com podem fer-ho? Com ho vius tu?
ensenyar, diguéssim, seria mostrar. I si educar és un altre espai, no? Això que deia el David, per mi hi ha un tema molt important, que és veritat que jo m'he dedicat a través de la música, però jo em dedico a l'educació. I em dedico a l'educació, em sembla que des que tinc ús de raó. Escoltar, per exemple, jo la primera vegada que me'n vaig adonar de la importància d'escoltar va ser, jo anava amb ara explico la meva vida, jo anava amb una escola que després va ser escola concertada, que aleshores no eren, que era escola catalana, perquè jo ja tinc una edat, que era a Sant Gregori, i quan vaig fer primer de BUP, els vam dir als meus pares que volien que ens portessin a l'Institut Públic. I els meus pares estaven una mica espantats perquè l'any anterior hi havia hagut vaga durant 6 mesos a l'Institut Públic i no ho veien gaire clar. Però al final ens hi van portar. I quan vaig anar a parar a l'Institut Públic vaig seure al costat d'un company, que jo soc molt xerraire i de seguida em vaig fer amiga del company. I el company, jo soc una nena de Sant Gervasi, classe mitja, m'han pagat els estudis, tot bé. El company del costat, el seu pare era taxista, feia 2 mesos que se li havia espatllat el taxi, havia començat a beure perquè no podia arreglar el taxi i atonyinava a la mare. I al cap de 2 setmanes ell ja m'ho havia explicat. I jo crec que aquell dia vaig començar a veure que havia d'escoltar el món i que el món on jo vivia no era el món, que el món era una altra cosa. El meu amic Pepe Lu Guardiola, que és professor a l'Institut del Teatre, diu que el cos és una gran orella i que hauríem d'anar escoltant tot el món, com si tinguéssim una parabòlica posada. Això és un tema que t'afecta personalment i, per tant, et fa prendre partit, prendre una opció de vida i una actitud vital. I ja està, ni millor ni pitjor, ja està, cadascú pren la seva. La meva va ser dedicar-me a educar. I quan educo o quan intento educar, ensenyar a que t'escoltin, jo penso, si hem de predicar amb l'exemple, haig d'aprendre jo a escoltar. Perquè tu eduques des de qui ets i des d'allò que fas, molt més que allò que dius. Aleshores, si tu l'escoltes, l'altre també t'escoltarà. Hi ha un tema de respecte mutu cap a aquesta escolta i no sempre és fàcil. Com més involucrada estàs, més difícil. Com més proper estàs a l'altre, més difícil. Tots sabem que a casa sempre hi ha batusses. Tots ho sabem, això. I la dita de la confiança fa fàstic no és gratuïta. Sí, perquè a vegades realment la confiança no ajuda a aquesta escolta que necessitem tenir-nos els uns amb els altres. Hi ha un tema que per mi és un repte molt gran, que és, quan jo poso la ràdio i escolto el David, jo faig un acte de voluntat meu, jo vull escoltar. Si jo em connecto un vídeo perquè vull escoltar la Marina perquè fa una conferència, jo vull fer-ho. Quan jo em fico en una aula o entro en determinats espais, l'auditori que tinc a davant no està com vosaltres. No té cap intenció d'escoltar-me. Per tant, a mi se m'ha girat feina. I se m'ha girat una feina que és intuïtiva i que té a veure amb escoltar l'altre. I com l'escolto? Doncs, si voleu que us digui la veritat, he estat molts anys que no ho sabia com ho feia. Hi havia estones que em funcionava, estones que no em funcionava, reflexionava per què en aquest hi he arribat i en aquest no, aquí he perdut els estreps i no els hauria d'haver perdut. Tot aquest assaig d'error. Un dia vaig descobrir un senyor que es diu Marshall Rosenberg, que ja va morir, que té tot una manera de comunicar-se que es diu la comunicació no violenta. Vaig començar a descobrir que és que moltes vegades només veiem la copa de l'arbre i no veiem les arrels, i les arrels són les necessitats de les persones. I aleshores, a partir d'aquí, comences a saber escoltar. Jo a vegades escolto un diferit, que dic jo, que és que com que sóc molt vehement, se me'n va la força per la boca, no escolto a temps i després haig de demanar perdó. Això em passa sovint. Però també ho faig amb els nens, I això també va bé. Que entenguin que tots ens podem equivocar, tots podem demanar-nos perdó i tots podem precipitar-nos i no escoltar-nos. És una voluntat, és un entrenament escoltar, crec. No sé, penso.
lligant amb això l'entrenament, quan intercanviàvem alguns missatges preparant aquesta conversa i coneixent-nos una mica a través de l'email abans que res, van sortir tota una sèrie d'adjectius que tant un com l'altre veu anar posant en alguns d'aquests missatges que vam creuar, que és curiós perquè van sortir així molt ràpidament i potser ens poden donar pistes sobre el que estàs dient ara, aquesta relació entre voluntat, no voluntat, intencionalitat o no de l'escolta, com s'hi arriba, com la reps, que són, els llegeixo i ara en parlem. Escolta accidental, són tot adjectius d'ells dos, accidental, activa, reflexiva, desobedient, ètica i punts suspensius, perquè en podríem buscar molt més i us animo que ho aneu fent mentre anem arribant al temps de la conversa també amb tots vosaltres. Podem pensar una escolta accidental, he sentit això, activa, quan ja hi ha una voluntat, reflexiva, desobedient, ètica, punts suspensius. Què us porta a pensar en tota aquesta sèrie d'adjectius? De què parlem? Perquè, evidentment, no es tracta, no som... O sigui, les orelles no són receptors passius ni neutres, són això, vides que es relacionen amb allò que passa. Per tant, segurament aquests adjectius indiquen relacions possibles amb allò que ens arriba, amb allò que en aquestes grans orelles, o no que som, tapades o no tan tapades, hi passa. Agafeu el que vulgueu i parlem-ne. Per què hi ha tants tipus d'escolta? Quines ens vinculen d'una manera o d'una altra? Quin tipus de relacions generen? I quin tipus de relacions també moltes vegades gens fàcils ens impliquen, no? L'escolta activa, no sé com ho veus tu, David, però jo crec que és una redundància, perquè si no és activa no escoltes, no? I és una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció, i en música es fa servir molt. Escolta activa. Quina és la passiva, no? Clar, és com quan et diuen educació emocional. En quin moment ha deixat de ser emocional l'educació? Aquí ens vam perdre. Bastant. Sí, tens raó. Efectivament, té a veure també amb la diferència que fèiem abans entre sentir o percebre un so, per tant passiva totalment, i l'escolta, efectivament, és un pleonasme. Escolta activa són dues nocions que haurien d'anar juntes. Segurament quan posem la ràdio perquè sí, o perquè ens faci companyia, que és una cosa d'una generació, la ràdio fa molta companyia. Això està molt bé, és a dir, encara ara ja a Catalunya Ràdio, jo crec que porta més de 30 anys, La nit dels ignorants, que és un programa que ha travessat generacions i continua sent un programa que alguns a l'era de Google fa uns 25 anys van començar a diagnosticar-ne la mort i en canvi es va descobrir que aquell programa no anava de preguntes i respostes i de trucar per preguntar com es feia la recepta del fricandó, sinó que en realitat bàsicament el que era, sobretot és un programa que fan de 1 a 3 de la matinada i molta gent l'escolta, sovint gent gran, sovint gent que està sola, que truca a ràdio per ser escoltada, no només per escoltar, per tant és un bon exemple de bidireccionalitat, això que dèiem abans, és a dir, estan escoltant la ràdio però necessiten ser escoltada, i aleshores el Xavier Solà diu, hola, bona nit, i a partir d'aquí té la generositat de cedir un espai on durant 5-10 minuts aquella persona, jo sobretot he sentit gent gran, explica les seves coses i acaba fent una pregunta que potser no té gaire interès, però que en tot cas el que ha interessat era això altre. I en el món, per exemple, del podcast que jo abans em feia referència, aquí sí que un va, tenim a més la sort que tenim ara mateix, hi ha buscadors, hi ha aplicacions diverses de podcast, més enllà de Spotify, Castbox, iBooks, els coneguts, conceptuals. Tu pots buscar un concepte, un nom, un títol, i allà et surten diferents emissions en diferents idiomes, en diferents programes, de diferents ràdios, on tu fas un play, i aquest sí, és un play conscient, és un play actiu, amb tota la intenció del món. És a dir, que aquí jo estic totalment d'acord que l'escolta ha de ser conscient i activa, si no, no té cap sentit. Hi ha un altre tipus d'escolta, això sí que en el meu cas és reactiva, que té a veure amb les tertúlies. Per mi la tertúlia com a gènere radiofònic és la negació de la conversa, és la negació de la comunicació, és tot el contrari de l'escolta, és el soroll. Comunicativament, el soroll és allò que no et permet entendre res. I és on passa allò que la Marina abans explicava, que és que tothom hi va
amb idees preconcebudes, a emetre el seu missatge únic. Sovint la tertúlia s'assembla molt a la publicitat en aquesta mateixa idea. La publicitat t'ensenya que has d'explicar una idea única, has de vendre una idea única. I per tant, tens allà una colla de tertulians, sovint lligats a un color polític, on cadascú va emetent un missatge. Doncs això, quan dic escolta reactiva, és que va molt bé com a entrenament, diguem-ne, per acabar despertar-te i sobretot despertar una certa mala lluna, i acabes, jo crec que és un exercici també d'actitud, i acabes, evidentment, escoltant música o passant a Catalunya Música, on et fan la vida una mica més feliç, perquè a més coincideix en l'horari, és igual, matí a Catalunya Ràdio, al Basté, a tot arreu hi ha aquella tertúlia on sempre són els mateixos que van repetint els mateixos idees i els mateixos codis. Però vaja, més enllà d'això, de l'escolta reactiva i l'escolta passiva és un oxímoron absurd del qual jo crec que espero que no calgui entrar-hi. Ara treies la qüestió potser el contrast entre la veu que acompanya Nit dels Ignorants, aquestes maneres de tenir com això, un acompanyament de la veu, la música també que posem com a acompanyament i el soroll, com a contrast en això. O sigui, la tertúlia, en el cas de la música podríem dir el fil musical, aquella música que està feta per no deixar-nos precisament estar, i que ens moguem en el supermercat, que seguim parlant en el restaurant, etc. Què en fem del soroll per poder escoltar? Què en fem del soroll per poder escoltar? Jo penso que és un dels assumptes clau de la cultura i de la vida i de la política i de la salut mental del nostre temps, perquè hi som tota l'estona, segurament en tenim molt a dins, perquè encara que no tinguem fil musical i encara que no escoltem tertúlies, ja som soroll, ja som part d'aquest soroll. Per tant, segurament part d'aquesta pedagogia de l'escolta és també aprendre això, a què en fem d'aquest soroll, com relacionar-nos-hi. I, per tant, aquí trec la pregunta pel silenci. Com fer silenci? Sense que sigui òbvia la pregunta. Sabem que no n'hi ha prou amb callar per fer silenci, perquè si portem el soroll dins no hem arreglat res. Per tant, com fer silenci en el sentit de com generar les condicions possibles per fer que allò que escoltem realment acompanyi, realment ens afecti, realment tingui sentit, realment pugui ser comprès, realment pugui ser assumit. I no creieu que és una de les batalles, jo també donant classe, com a persona que normalment emet, parla, etc. Penso que fins i tot com a acció col·lectiva, soc part d'un col·lectiu que es diu Espai en Blanc, precisament des d'aquesta aspiració a dir sense obrir espais en blanc no podem dir-nos res, no podem fer que passi res, perquè si no només tenim hiperactivisme, això, soroll del tipus que sigui. Què en fem del soroll, com ens hi relacionem, com fer silenci que no sigui banal, que no sigui gestió emocional, que no sigui pura teràpia i calmant, sinó que sigui realment una condició per una escolta com aquesta que esteu buscant. És curiós que avui en dia hem d'anar a buscar el silenci, és a dir, és molt difícil de trobar, el soroll hi és per tot, no només com a fil musical, sinó com a banda sonora involuntària de gairebé qualsevol acte comunicatiu. Hi ha moltíssimes entrevistes, tant en ràdio com en televisió, això a mi m'exaspera, que tenen una mena de música instrumental de fons, amb la qual cosa estàs fent dues. Primera, banalitzar la música, perquè la deixes allà com una mena de recurs, i segona, que és una de les grans pors de tantíssims comunicadors, tenen una veritable animadversió davant del silenci. Hi ha por, ens tornem a la por. No el saben gestionar, perquè el silenci genera què? Incertesa, no saps què diran, por de l'ignorància o que et prenguin per ignorants, hi ha una sèrie de coses, i llavors tenen allò que en l'argot periodístic es diu coixí. Tenim un coixí musical i si en algun moment jo em quedo en blanc o l'altra persona es queda en blanc, allò va sonant alguna cosa, perquè no estem acostumats, estem tan contaminats, la contaminació auditiva és tan immensa a tot arreu, ja no només cal sortir a carrer si som a ciutat, sinó en qualsevol altre espai, que és molt difícil de trobar, d'anar a buscar el silenci i jo diria més, provocar-lo, perquè al final és això, és l'avançada de l'escolta, i que l'altre pugui generar un espai comunicatiu en el qual miris a l'altra persona als ulls, puguis parlar a poc, permetis sense mirar el rellotge, que per tant no es posi nerviosa, que pugui reflexionar l'altra persona i que hi hagi aquests silencis i que no passi res i que no hagin de sonar 300 efectes de so entremig. El llenguatge radiofònic
històricament els teòrics l'han estudiat des de 4 elements. Diu, quants elements tenen el llenguatge radiofònic? La paraula, la música, els efectes i el silenci. El silenci és el més castigat de tots. És absolutament bandejat de qualsevol acte comunicatiu, però si penseu en ràdio o en televisió, no? Crec que només van ser els noruecs quan fa uns quants anys van tenir l'encert d'inventar-se allò de la Slow TV, en la qual, ja ho sabeu, posen una càmera, per exemple, sobre un tren i durant 5 hores vas mirant les vies, no? I no se sent res, només veus passar la vida, no? Fora d'això, d'aquest tipus d'experiments una mica més avantguardistes, és molt difícil de trobar el silenci, no? Jo tinc, si després hi ha ocasió, algun exemple d'un dels pocs comunicadors que han fet del silenci gairebé una marca d'estil, no? I que l'han fet servir a... Sí? L'únic que, com que a l'ordre n'hi ha 2 vídeos que volia compartir, està al revés, el segon no sé com posar-lo, però... Jo faig play i que passi el que passi o no? O intento posar el segon vídeo? Veus, ja ens hem saltat el guió, però forma part d'això. Bé, en tot cas, faig play per si de cas. Si surt un altre vídeo, us explicaré després el que és. Això és una sèrie de televisió, encara que no sembli. Els comentem tots dos, perquè tenen a veure. Sí, exacte. Sure. Is everything okay? Listen carefully, Escolteu atentament. Hey, babe. Hey, so how's life? Sarah? Daddy! How's my little girl? Mommy's crying in her room. She said you were on a trip. Bé, vaig comentant perquè les lletres estan com mig tallades. Això ho volia posar com a exemple, abans parlàvem de l'era del podcast, no? Que ara cada cop hi ha més podcast que només és so, només és àudio, només és veu, tant de no ficció, si penseu i coneixeu, per exemple, Crims, que va néixer en Carles Porta com a podcast de ràdio, ara també té versió televisiva. Jo ara també estic treballant un podcast de ficció, una història que només és àudio, i això, la gran era de la televisió, és un dels últims èxits d'Apple TV, però és d'origen francès. Aquesta sèrie es diu Calls i són capítols són 12 minuts de conversa telefònica. Únicament se senten veus, acaba sent una mena de thriller, no? I el que veiem són això, grafismes de conversa telefònica, que acaba sent entre ciència-ficció, el suspens i tot plegat. I a mi em fa una victòria de l'escolta, perquè avui en dia, que és tan fàcil, dèiem a l'inici, no? Quan predomina tant la visió, qualsevol element de la pantalla et distreu i de seguida, aquí en canvi tu el que estàs és atent a uns grafismes que en el fons són gairebé decoratius, però el que interessa sobretot és el que es diuen, no? I com es diuen. Els personatges són actors, actrius que fan les veus, però no es veuen en cap moment, no? Jo crec que per això et dic que sóc optimista, és un bon camí. I l'exemple que us volia posar del millor gestor per mi de silencis en el món de la comunicació és Jesús Quintero, que hi ha una generació que el recordareu bé. Jesús Quintero, que va començar en ràdio, a la cadena SER tenia un programa que el programa va acabar-li gairebé com de sobrenom, El loco de la colina, no? I era capaç d'incomodar moltíssim. I fixeu-vos fins a quin punt estem poc habituats al silenci, que es quedava mirant segons i segons el seu interlocutor i passar allò que en anglès en diu awkward silence, no? Silenci així estrany que no saps com gestionar. I això que us posaré és un fragment d'un programa que feia Canal Sur, que és molt breu, on explica també una experiència que li va passar fent servir com a element comunicatiu aquesta idea del silenci. Recuerdo que un día me quedé en silencio ante la cámara durante casi 2 minutos. Y al día siguiente, al mirar las encuestas, los sondeos, observé que fueron los 2 minutos de más audiencia. O sea que me estás invitando a que me calle para siempre. Por eso el silencio, también el silencio tiene sus sonidos. Humildes sonidos que durante el día se mezclan y se pierden en el rugido de la vida, pero que en la quietud de la madrugada cobran todo su protagonismo. Ahora mismo nos quedamos en silencio y escuchamos el tic-tac de un reloj, la respiración de tu compañero, los latidos de tu corazón,
El suave crujido de las sábanas limpias, el llanto de un niño, el viento, un grifo que gotea, el motor del frigorífico, el vuelo de una mosca, el zumbido del ascensor, el traqueteo del camión de la basura, el silbato de un tren, lo que más me gustaba en mi pueblo, el maullido de un gato, la sirena de una ambulancia, el ladrido de un perro, la lluvia. Los países de un noctámbulo, el crujido de un mueble, un suspiro, la queja de un enfermo, el rítmico vaivén de una cama, las efusiones del amor. También la noche tiene su sonido. O del silenci. O del silenci, no? Que fer un poema al silenci, però i fixeu-vos que curiós, no? Que se'ns fa quan algú fa aquestes pauses tan llarguíssimes, acostumats com estem a tot el contrari. I tant. Esther, volies dir alguna cosa? Ara callarem. No, jo pensava en dos tipus de silenci, no? Un que té a veure amb això, que era tan mestre, no? De deixar temps, no? El silenci que fa servir la ràdio, de deixar temps que l'oient o l'escoltador o l'escoltadora pensi, no? Jo crec que el silenci, hi ha un tipus de silenci que et convida a pensar, no? Que et convida a gestionar allò que has escoltat o allò que... Hi ha un altre tipus de silenci que és un silenci molt sorollós, que després igual hi entro, no? Però aquest de deixar escoltar sí que s'ha d'entrenar. O sigui, aquest silenci, jo ara torno al terreny de l'educació, no? Els nens i nenes, i sobretot els nens i nenes que han nascut aquí a Ciutat, viuen en un soroll constant, no? Jo recordo el meu fill petit, quan anàvem pel carrer i era petit, si passava un autobús, deixava anar la mà i es tapava les orelles. Podia suportar el soroll de l'autobús, que era massa fort, no? I ho he vist amb nens, això. Ho he vist amb nens petits que no suporten. O que, per exemple, si fas alguna activitat de música a la classe i piquen molt fort, o hi ha nens petits que no ho suporten, no suporten tant de soroll. Quan treballes amb música, per exemple, hi ha... A mi m'agrada incorporar el silenci en el joc, no? Aleshores incorpores el silenci des del contrast, del soroll i el silenci. I a partir de jugar amb el silenci aprenen el matís, no? Aprenen el piano, el forte, l'ara m'espero, el calderó, el suspense, tot això, no? I forma part del joc, de la pròpia... Perquè si no, la imposició no funciona, perquè ells viuen entre el soroll, no? I com hi vivim totes i tots, però bueno. I aquest silenci sorollós del que us parlava és el silenci que ens autoimposem quan pensem que no serem escoltats. I és un altre tipus de silenci, però que també... No sé si us ha passat alguna vegada de trobar-vos en un sopar o en un dinar o en una reunió de gent que es comença a parlar d'un tema que vosaltres hi dissentiu o no... I quantes vegades hem callat? Perquè posar-me a parlar quan l'altre, i sobretot si l'altre ho parla des de la vehemència, des d'aquest identificar que té la raó absoluta, i callem. I aquest és un silenci molt sorollós i també abunda molt. Abunda molt. Els que sempre criden els mateixos i sempre calla molta gent. I qui calla otorga, no ho sé. Però qui calla hauria de poder parlar, hauria de trobar l'espai, perquè qui calla té coses a dir.
És un altre silenci que... I amb això que dèiem, que ens ensenyaves ara, que m'ha agradat molt, m'ha fet... Ara diré una cosa que quedarà una mica pedant, però és igual, la diré. Jo vaig anar una vegada al Guggenheim a veure una exposició d'Oteiza. No sé si heu vist mai escultures a Oteiza, és molt més conegut Chillida, però... I una cosa que em va cridar molt l'atenció és com ells tracten la matèria i la llum i el buit. I com esculpeixen el propi buit, no? I pensava, el silenci és com l'escultura del so, no? Si ho penséssim amb aquesta mirada també des del plàstic o des del volum i des del que veiem. No sé, m'ha agradat. Sí, és un bon exemple, no? Oteiza de com acollir el buit en lloc de llançar el buit, no? I penso que moltes vegades o se'ns satura des d'aquest horror al buit, de la comunicació, del fil musical, de la cultura del continu, no? Jo penso ara que estem en un teatre, a mi em passa molt quan vinc a teatre, no? Que no hi ha respir, no hi ha pausa mai, no? Dius, fins que et tiren al carrer i et deixen al buit, no? Què ha passat? No? Pots acollir, no? Podem acollir els buits que ens crea, no? Els forats que ens obre allò que està passant aquí, no? I llavors la meravella d'Oteiza és que l'acull el buit, no? En lloc de llançar-te al buit, i això té a veure amb aquest silenci. O som saturats o som expulsats de la paraula, del so compartit, del cant coral, és igual, de la manera d'estar junts, o saturats o expulsats. I aleshores no hi ha escolta, clar, no hi ha cap espai. Escoltar seria acollir el buit, d'alguna manera també, fer aquest espai per poder recollir allò que no sempre queda dit, que l'escolta és condició d'això, finalment. I ara, això que deies del cantar, jo penso que les arts en general poden servir, no vol dir que sempre serveixin, però ens poden ajudar a escoltar el món, a escoltar, a mirar-lo, a deixar-nos... Perquè a través de les cançons mateix en els nens i nenes se'ls obre un univers, un univers de possibles. I jo sempre dic que la música té una meravella que és la polifonia. Perquè la polifonia vol dir que gent diferent diu coses diferents, tothom ho diu alhora, tothom s'entén i sonem tots alhora. Això és fantàstic. Això ni el millor dramaturg ho pot fer en teatre directament. Mozart... Ja ho he rebut. Mozart sí. Mozart sí, no? Perquè pot posar moltes capes, no? I pot sortir la criada que està fugint de l'amo que la persegueix i l'amo que persegueix a la criada i l'altre que se sent ofès i passa tot alhora. I aquell moment de les noces, no? De les noces, no? Del final de les és un noces, que és sextet. brutal. Sí. Aquests sextets de Mozart tan brutals. I això t'ho permet... Això és una... Jo sempre dic que les arts són eines de construcció massiva perquè et permeten incloure a tothom. Perquè aquesta capa simultània, no? I aleshores també podem gaudir del silenci simultani. I això és molt màgic. Perquè crea una sensació que, com deia el Joan Serra, t'arriba a les tripes, que ell deia que és on està la força. L'altre dia vaig llegir del Claudio Naranjo que tenim neurones a l'estómac. Jo no ho sabia. I més avall també. Sí, cap a les zones menys nobles estan carregades de neurones. Veus? Doncs veus? Ara m'explico moltes coses. Però jo mai fem un tall així formal entre el moment de la conversa que comença aquí i la conversa que continua amb tothom. Per tant, jo penso que és un moment per anar incorporant veus, també amb això que deies, per anar-vos donant l'espai, el temps pel que vulgueu dir, observacions, preguntes, ja els que veniu habitualment ja ho sabeu, això no és una conferència, això no és un públic que fa preguntes, sinó que ens podem preguntar, respondre i aportar les coses que vulgueu dir a partir d'ara fins a les 8, que encara tenim una bona estona, per callar també, perquè ja ha quedat clar que podem callar junts i està molt bé. Però hi ha uns micros que hem de
fer arribar, si voleu prendre la paraula. I potser si no tenim tanta llum Mira, o hi ha més llum allà, veurem les mans de dalt, perquè a partir de mitja... Allà hi ha una mà molt amunt, sí. Perdó, gràcies. Estava dient adeu, quan feia així estava dient adeu. Bona tarda, gràcies per la representació que ens heu ofert, pel guió que us ha confeccionat, per la representació i interpretació que ens heu ofert, i gràcies també indubtablement a l'equip de so, perquè sense ell no ens hauria pogut escoltar, sentir i arribar-nos a oir entre nosaltres. Gràcies a l'equip també d'il·luminació, que ens ha permès veure'ns les cares, la gesticulació mentre que parlàveu, que ens anàveu dient i nosaltres us anàvem escoltant. Bé, després d'aquesta preparació, de donar-vos les gràcies, fer-vos la pilota, etc., començo per una anècdota. Recordo quan era estudiant, no sé quina edat tenia, doncs que en algun moment el profe que estava explicant en aquell moment em va fer una pregunta sobre allò que ell suposadament esperava que jo li reconfortés amb una resposta que ell esperava que fos positiva. No va ser positiva, em va mirar amb la cara, forma part això del que és la relació profe-alumnat, i em va dir, és que ets tonto, és que jo pensava que com que em miraves amb aquesta cara d'atenció, tenies els ulls esbatanats mirant-me tot això en castellà indubtable, estic traduint, m'està costant, però estic traduint, doncs com que em miraves amb aquesta mirada d'atenció, amb aquesta cara d'atenció, pensava que m'estava seguint. Bé, d'aquesta anècdota era per passar una paraula que només us he sentit una vegada, possiblement l'heu dit més vegades i jo he perdut l'atenció, però l'he sentida amb un adjectiu, crec que l'ha dit el David, que era una atenció activa, o una atenció conscient, crec que has arribat a dir una atenció conscient. Penso que dintre del que és l'escolta, la conversa i la comunicació, i que forma part del silenci actiu, és l'atenció. No sé com s'arriba d'alguna manera a confeccionar una pedagogia, una didàctica, una capacitat de l'atenció per tal de mostrar que estem atenent a aquella persona, i l'atenció penso que és un acte de solidaritat, de generositat i d'acompanyament a la persona a la qual li estem parlant, que és atendre-la. Atendre-la com una manera de companyia, com una manera de que hi hagi una viceversa, d'equitat, d'igualtat entre tots dos. Per tant, dintre de tot el conjunt de la gran macedònia exquisida que heu format de les paraules, voldria que s'acompanyés també la paraula atenció com una paraula que també forma part del silenci, de l'escolta activa i del saber estar atenent a aquella persona que s'adreça a nosaltres. Gràcies. Gràcies. Completament d'acord, Gràcies a tu per la intervenció. Sí, clar, entre la pedagogia de l'escolta, l'atenció, la concentració i l'actitud són tres elements claus. Sense l'altre, sense fer saber a l'altre que hi ha una actitud comunicativa perfectament conscient i que, per tant, volem integrar també les seves idees i que ens remoguin i que ens canviïn i que sigui un intercanvi, la paraula intercanvi també crec que és important, doncs no existeix. Per tant, sí, plena consciència. Sense consciència segurament no hi ha escolta. Perdó, estaves enmig de... No, jo et volia comentar que de fet l'atenció que és un gest mental. Jo sempre faig broma a vegades quan fem formació amb mestres i els dic que si existís el Premi Nobel d'Educació, que no existeix, per cert, se li hauria de donar al mestre o a la mestra que aconsegueix captar l'atenció perquè és dels reptes més importants que hi ha i és una de les crisis més grans que tenim, és aquest desentrenament que portem de generar aquests climes i aquests contextos que facilitin aquesta atenció. Perquè, a més, els sistemes amb els que atenem i com aboquem, perquè això són gestos mentals i estratègies d'aprenentatge, són molt diversos. I com a educadors i educadores hauríem d'estar molt atents i pensar, si ha deixat d'atendre'm, què he fet jo malament? M'explico? O sigui, qui no m'atén, no puc culpar-lo, no li puc dir que és tonto. La tonta he sigut jo. Aquest és per mi és un canvi de mirada important amb l'atenció. Mentre es va el micro, la cosa és com s'ha substituït aquest ofici de captar, que vol dir atraure l'atenció, pel cridar l'atenció, que suposadament ho feien els nens o qui fos, pel
pel mestre. És a dir, ara els professors ens trobem, diguéssim, sotmesos a la tirania d'haver de cridar l'atenció contínuament, és a dir, ara poso un vídeo, ara enxufo un no sé què, ara entro un tal, ara faig un tal, perquè donem per suposat que l'altre ja no podrà seguir més de 10 minuts un argument, més de 5 minuts un mateix to argumental, un mateix... I aleshores ens anem alimentant aquesta impossibilitat, precisament, com més cridem l'atenció, com més intentem captar l'atenció. Això als mitjans és catastròfic. Aleshores hi ha cridant l'atenció, destruïm la capacitat d'atenció que hi ha quan ens expliquen alguna cosa interessant, alguna cosa bonica, i és la cosa més viciosa que hi ha en aquests moments, viciosa en aquest sentit de cercle viciós. És aquesta idea que han de passar coses constantment. Fa no gaire, parlant amb un bon amic escriptor, venia d'un magazín de ràdio que va publicar una novel·la, el van entrevistar, i un magazín concret, on passen moltes coses constantment, que a més ell també l'havia convidat a algun dels seus programes, on no m'agrada, no tenim cronòmetres, no tenim temps, la gent parla amb naturalitat, l'estona que considera que necessita per argumentar. I em deia això, és a dir, cada 2 minuts entrava algú a llegir els últims tuits de no sé què, llavors una cançó, una trucada, era en directe, a més a més, horrorós, perquè jo crec que fins i tot és un menyspreu als escoltadors, perquè clarament no tens prou capacitat auditiva ni d'atenció, necessitem tota l'estona aquesta captatio. És una perversió màxima. Bona tarda, és la primera vegada que vinc a les vostres representacions. Seguint poder més el fil de lo que acabes de dir, jo ja ho volia expressar, estem en aquest món molt anglosaxó de sempre fer 3 lletres iguals, el Word, la web, tal, el fast food, no sé què, tal. Va haver una persona d'aquestes més aviat que van a les grans empreses que agafen el que es diu els comandaments intermitjos, això ja us parlo poder de fa 20 i pico d'anys, que va arribar a dir una qüestió que no deixava escoltar, deia el que tenia que fer, que eren les 3 Cs que ell imposava: clar, concís i curt. I estem en aquest món d'avui en dia. Clar, si en una empresa ja t'obliguen el camí cap a on vas, doncs has d'escoltar aquest món d'avui en dia, de ser clar, curt i concís. O millor dit, o has d'escoltar o has de preguntar per tu resoldre el que et correspon com professional d'aquella activitat que fas. Jo deixava això perquè aquest món de les 3, 4, aquest senyor Nick Stanton, de l'any 90 i pico, d'aquests grans, diríem, bruixots, gurús del món empresarial d'avui, jo vinc del camp de l'enginyeria i ara faré també, en tots els respectes a tot, a les empreses industrials i a Catalunya, quan un senyor arribava de director general i era del món de l'enginyeria, l'empresa anava més o menys bé, hi havia poder el que tu has dit d'aquest estar del benestar més o menys, encara que hi hagués 3.000 treballadors. Però quan va arribar un economista que no sabia ni el que aquella empresa es produïa, si era ferro o plàstic, per anar ràpids, escolta, van vindre tots aquests, diríem, curts, clars i concisos. Només ho deixava aquí. Moltes gràcies. Estan bé les 3 Cs. En el món de la comunicació hi ha també una tríada que es diu fast, easy, ready. És a dir, tot ha de ser ràpid, ha de ser fàcil, perquè com més mastegat millor, un cop més, perquè estem donant per fet o pensant que el món és ple d'ignorants, i tot ha de ser immediat, amb la qual cosa comparteix pràcticament aquest tipus d'idees, sí. I una mica amb el que deia, és que posa
el dit a la llaga de la importància del vincle, no? D'estimar-te allò que fas. No? Si tu estàs en una empresa que està produint uns elements que, jo no ho sé, m'invento, plaques solars, el que sigui, i ho fas i penses on ho pots fer, no? Ara que està aquesta polèmica de les energies renovables i d'on ho posem, i ho fas des que t'estimes el territori, t'estimes els 3.000 treballadors que hi ha a l'empresa. Si ja passen a ser el número 25 i el número 26 i no hem treballat el vincle i no hem treballat res de tot això, i és cap... Bueno, a mi em sap greu dir-ho, però crec que és cap on anem. Anem cap a una voràgine de deshumanització que jo no sé pas. Però seguim treballant, com si servís per alguna cosa. Has començat, la teva primera frase avui ha sigut soc molt optimista, és a dir que... No m'hi que la recordarem. Hola, moltes gràcies per tot el que estem compartint ara. Mira, m'heu fet pensar en això de l'escolta. En el meu darrer treball, la meva preocupació gran era aviam com podia fer arribar les lletres de les cançons, precisament perquè trobo moltes vegades, moltíssimes, masses, que les cançons, no sé, potser m'equivoco, però moltes vegades la música va per una banda, la lletra va per una altra, i em sembla que la música no és l'adequada, que no hi ha una llei per mi que és d'una vehemència d'aquelles, que és que quan hi ha lletra en una cançó, mana la lletra. I tothom s'hi posa al servei de la lletra i ha de posar-se qualsevol cosa per servir la lletra i per servir la possibilitat que l'altre escolti un missatge. I això m'ho he trobat molt i també la meva generació, que hem escoltat molt música en anglès sense saber què dèiem, i la gran desgràcia de descobrir quan més endavant hem estudiat una miqueta i descobries que allò que deia millor no saber-ho, no? Perquè a més, jo he tingut, en aquest sentit, per exemple, una anècdota seria la banda sonora de Barry Lyndon, que té aquella melodia tan bonica de Dona d'Irlanda, que s'expressa de diverses maneres a la mateixa banda sonora, i pensava, jo soc cantant, però jo no tenia interès en ser cantant, diguéssim, a mi m'interessa la música. I jo volia ser qualsevol cosa perquè en aquella banda sonora no hi havia lletra. I llavors jo deia, jo vull, ojalà fos una flauta, ojalà fos toqués... La qüestió és que quan vaig anar molts anys després a Irlanda i vaig descobrir que aquella cançó és com el rossinyol que vas a França, però d'allà, saps, perquè la coneix tot Cristo, doncs resulta que, me'n vaig anar a un centre, vaig aprendre en gaèlic a pronunciar aquella lletra perquè jo cantaria aquella cançó. Quan vaig descobrir la lletra, el que significava, per poc em tiro daltabaix. O sigui, era Dona d'Irlanda, tu que m'esperes quan vinc amb unes pintes de més, aunque faci l'olor que faci, aunque tu ja estàs allí. Aquestes coses, no? Res, només volia comentar això, la importància en una cançó de la lletra i de la música, i que moltes vegades la música distreu de la lletra, no? O sigui, en el darrer treball que he fet, la meva premissa va ser despullar les cançons, o sigui, aprendre a cantar-les només amb la melodia sola i intentant això, perquè aquesta era la prioritat. I a mica després anar-hi afegint els petits instruments o la producció musical perquè tingués un pes més poètic, la música, no? A vegades hi ha històries que vols fer arribar com si fos una petita obra de teatre, o sigui, sobretot la música tradicional o les cançons populars són un testament d'Amèlia, no? Vull dir que dius, Verge Santa, aviam què explica, i quan arriba el moment és com un ramito de violetes, perquè també té un moment en el que patapam, no? Només volia això, que no només l'audiovisual o les imatges, sinó que en la mateixa música, tantes i tantíssimes vegades, ara que treballo molt en escoles i vaig als instituts, ara que no hi ha presencialitats de res, doncs amb la condició de ionades emmascarades i ells molt escampats, miro d'explicar-los precisament això, que moltes vegades si escoltéssim veritablement la lletra de les cançons no reproduiríem perquè no estaríem d'acord amb el que estem dient. I llavors els convido una mica a activar aquesta subjectivitat personal respecte al que estan escoltant i a no ser, doncs això, éssers adormits i que escolten una musiqueta i un ritme i alguna cosa que d'alguna manera en aquest cas no està convidant a escoltar, no? I només volia compartir això. És molt suggeridor el que estàs dient. Jo és un tema que he treballat
jo penso que el repertori no és neutre, mai ha sigut neutre, i que, per tant, quan tu tries, i ara parlo de repertori perquè estem parlant de cançons, però també en qualsevol material educatiu, no és neutre. Per tant, si tu agafes un fragment d'una pel·lícula, un fragment d'un programa de ràdio, o tu agafes una cançó o n'agafes una altra, aquesta decisió ha d'estar rumiada per tu, d'entrada, i després pensar per a què, que per mi el per a què és molt important en educació, per a què vull treballar amb allò. Anècdotes. Born in the USA, nana. Anys 90 i poc, en un institut anglès, amb bastants nanos, hi havia una colònia de nanos de famílies que venien del Marroc, i jo els feia audicions, perquè aleshores no teníem gaires instruments a l'institut, i escoltàvem des de la Santa Maria d'Iquique dels Quilapayún, de tot. De fet, amb uns vaig cantar a la Internacional, que el seu pare em va dir, me van a meter a la càrcel. I amb aquests, amb el Born in the USA, els vaig fer un treball que averiguessin per què Bruce Springsteen havia escrit aquella cançó que tots cantaven. I quan van saber que era una protesta per als veterans del Vietnam, van saber de la guerra del Vietnam, i van fer tot un... Encara la cantaven amb més força, però ja no estaven... O sigui, jo els deia, el senyor Bruce Springsteen està maleint els ossos als Estats Units, perquè està dient que ha nascut allà i l'han abandonat. O, per exemple, com és la de Every Breath You Take, The Police, l'hem cantat tots. Jo el dia que vaig veure la traducció... I aleshores és una cosa que he treballat molt amb els nens. L'any passat, per exemple, a Xamfrà, cantàvem el senyor Ramon ja no empaita criades, el senyor Ramon se li ha girat el món i donya Montserrat l'ha ben espavilat, tururut, tururat, apa Déu al patriarcat, que aquest cuento s'ha acabat. Pots girar-les, pots jugar-hi, pots cantar-les com eren des d'una mirada crítica. Pots cantar-les tal com eren en aquell context i dir aquest context ara ja no és així, perquè ara les dones votem, anem a treballar i algunes dones, que ha de tenir molta feina. Però estic molt d'acord amb tu, o sigui, no és banal. No. I tens molta raó, ara m'interessa molt això que has dit de fixar-ho del context en concret, quan tu fas una cançó o una altra. Perquè precisament em van convidar a fer en un disc de les escoles de la Bressol, doncs em van convidar a fer El mariner, la de la vora de la mar. I clar, vaig dir, si és en un espectacle en el que jo faig, en el que agafo totes les cançons d'abusos, traïcions, necrofílies, violacions, incest i tot això que canten les cançons tradicionals catalanes, que precisament vaig fer un disc específicament d'això. O sigui, de tot el recorregut que vaig fer una tria que anava així. Si la fico aquí dintre, d'acord, però posar-la en un disc de nens en el qual, doncs, la rapta, quan li diu torna'm cap allà, no, que ets meva, i ella, la resposta que té és, vaja, que jo que sóc la més guapa de les tres germanes, la gran princesa, l'altra comtessa i jo, pobra de mi, marinera. I el premi de consolació final, que és, no, tranquil·la, no seràs marinera perquè jo sóc el fill del rei d'Anglaterra. O sigui, per l'interès te quiero Andrés, saps? Allò, aquella cosa... Vull dir que en aquest context vaig, com tu ara, canviar la lletra de la cançó i fer una proposta. Jo penso, però que se'm deia molt això també. És tradicional, és popular, això tu no pots venir ara a canviar una cançó que s'ha fet així sempre. Això és molt interessant també de començar-ho a explicar. Sempre s'ha fet així, però jo no hi era sempre. Jo hi soc ara, i ara jo vull fer les coses d'una altra manera i el senyor Ramon ja no empaita les criades i si m'estimes torna'm en terra i parlem-ne i guanya't amb tendresa i no comprant-me, entens? Però això... Sí, o fins i tot fer les dues, eh? Nosaltres vam cantar El gall i la gallina, perquè a l'espectacle sempre, com que hi ha moltes edats diferents, i primer cantaven El gall i la gallina estaven al balcó, la gallina s'adormia, el gall li fa un petó, no sé si per si no la sabem, que el gall és dolent, què dirà la gent? Que digui el que vulgui, que jo ja estic content, que me quite lo bailao. Doncs, aleshores venia una nena corrent, perquè això passava dins de l'obra de teatre, i deia, m'ha dit la Teresa Claramunt, sí,
anarquista del Raval, començaments de segle, que la van empresonar a la presó de dones. M'ha dit la Teresa Claramunt que el gall es passa molt i que ella s'ha inventat una altra lletra. Aleshores cantaven, fent el joc, el gall i la gallina estaven al balcó, el gall té un problema i la gallina la solució. Aleshores, ai, gall, que ets innocent, i què dirà la gent? Que diguin el que vulgui, que jo estic contenta. Noves masculinitats, vinga, home, cap a dintre, no? Clar, tenen 8 anys, no els expliques gaire res més. Però després del dia que escolten la cançó ja pensen, sí, però el gall es passa molt. Saps? Aleshores, adoctrinar una mica sí, Sí. Però està bé, i està bé que hi hagi aquesta pedagogia d'explicar quin és l'original, cantar-la, detectar-ne les petites, les aberracions a vegades, no? Si recordeu, fa un parell d'anys o 3 va ser conegut el cas d'una escola de Barcelona que van decidir de la biblioteca bandejar contes com La Caputxeta, com La Ventafocs, altres contes que té tots els ismes dolents que vulgueu, no? Sexisme, en fi. I me'n recordo parlant amb la Teresa Duran, gran mestra i contista, escriptora i pedagoga, que deia, no, això s'ha d'explicar que hi ha al darrere, s'ha d'explicar el context, s'ha d'explicar d'on ve, però no s'ha de prohibir, que és un verb que ens esgarrifa a tots, no? I que ja si a sobre podem fer una versió una mica més punky, molt millor. A més, ja ho deia el Raimon, no? Mal guanyat el país, que es pren la gran feina de lluitar contra l'oblit. Em penso que esteu donant exemples molt concrets d'això que dèiem escolta activa, no? Que no és estar més atent, sinó com escoltem, amb quines eines, en quin context, i, per tant, escoltar és intervenir. Escoltar no és m'ho passo tot, sinó... Precisament el que us anava a comentar, que heu estat vorejant una cosa que l'he estat esperant i no ha sortit, que és la recepció creativa, és a dir, més que activa, i que també és redundant en el fons. I quan parlava aquell senyor de l'època d'estudiant, la meva època d'estudiant, una mica més gran, a la universitat, de les poques coses inspiradores que me'n vaig endur va ser quan algú em va parlar de l'estètica de la recepció, que és la capacitat creativa de l'escolta i de la recepció. Perquè per mi l'interessant d'això és que en l'emissor s'introdueix un component de modèstia, no? Allò que parlàveu de la responsabilitat, però també de la modèstia, la consciència de que, en el fons, el sentit profund d'allò que està succeint, l'esdeveniment que sigui, el posa el que l'està rebent, molt més que el que l'està protagonitzant. I per mi això obre un món de possibilitats. En un moment en què estem parlant precisament de dramatúrgies de l'escolta, la dramatúrgia, la creació de sentit del que passa, està en la persona que l'està escoltant, rebent, etc. Per mi això és molt interessant. Absolutament, clar. És qui ho rep i qui s'hi involucra. Però tu també, O sigui, jo crec que és de tots dos. Sí. Però quan parlàvem també de la poesia o el teatre que escolta i tot, clar, perquè existeixi veritablement una comunicació literària, per descomptat necessitem un receptor, no? Però efectivament la teoria de recepció el que fa és cedir el sentit o la creació de sentit i de lectura i d'interpretació en els receptors que som nosaltres. Això és un acte d'una profundíssima humilitat. Al capdavall l'acte de l'escolta és això també, no? Un acte d'humilitat. I aquí, si no és una literatura hermètica i per tant absolutament unanista, que cadascú es fa per... Si realment vols que hi hagi un acte comunicatiu, necessites, i tots els Umberto Ecos i tota la gent que ha teoritzat sobre això, ha dit no, aquí el paper important és el receptor, és la gent que fa sentit de l'obra de teatre, que fa sentit del poema o de la novel·la que hem llegit, no? I per tant que efectivament contribueix a completar l'acte de l'escolta, perquè si no la comunicació sense un receptor no fa sentit. I hi ha un element que jo crec que també, que potser, no sé si ha sortit o també el vorejàvem, no? Però que és com ho diria? En música passa molt. Que qui en sap molt, per dir-ho d'alguna manera, no? L'altre dia que t'escoltava a la taula rodona de l'ESMUC, no? Qui en sap molt escolta amb el cap, que dic jo. Bueno, o sigui que hi ha escoltes que són analítiques. Però jo, per exemple, quan vaig escoltar música, quan vaig a un concert, jo les neurones que obro són les de l'estómac. Però cada vegada més el món que vivim només es té en compte això, no? I tu has de poder analitzar
i has de poder... No s'hi val, i si t'emociones ets una mica... No està tan ben vist, no? I venim al teatre aquí i ens emocionem i dissimulem i ens traiem les llagrimetes perquè no es noti, no? No. Sí, en aquesta línia de l'estètica de la recepció, jo penso que li falta o potser hem d'insistir més en que qui escolta, qui rep, tampoc és neutre en el sentit que no és un individu sinó que precisament forma part d'un context en què també aquesta escolta està condicionada per unes maneres d'escoltar, de reconèixer allò que escolta o no, de pensar que és tonto o tonta perquè no ho entén, o perquè no hi connecta, o perquè no... La pregunta que jo feia al principi, qui pot escoltar? I això ja ens jerarquitza contínuament i sabem moltes vegades què ens correspon escoltar i què no, escoltar en el sentit de rebre, de què podem ser receptors i què no, i també igual que moltes vegades callem coses que sabem que no toquen o que també moltes vegades ja no ens relacionem amb determinats continguts, siguin culturals, polítics, socials, del tipus que siguin, perquè ja no ens estan d'alguna manera destinats. Per tant, per mi la pregunta és com crear, com treballar els contextos per generar, per crear, etc., però sobretot com generar contextos que facin possible una escolta que desjerarquitzi, que trenqui precisament aquells codis amb els que ja ens predisposem a escoltar o a rebre o a recrear allò que ens està destinat. I això és molt difícil. Per exemple, entrar en una aula ja té tots uns codis d'escolta, fins i tot tenint-los tots calladets i tots ben posats, o un públic, Ostres, i això penso que és un repte molt gran en un teatre, en una aula, en un mitjà de comunicació, en un col·lectiu social, en una assemblea. Una assemblea és una dramatúrgia de l'escolta per treballar-hi molt, perquè està molt clar qui calla, qui escolta, qui parla, com, i tothom sap quin és el seu paper. Aleshores, tot això també és on aquesta estètica de recepció hauria de treballar més. No escoltem, no hi som i prou, sinó que podem recrear el sentit en funció de moltes relacions que ja estan funcionant amb nosaltres i que per mi són part de la tasca cultural i política més important que podem fer. És complicat perquè... I això és aprendre a escoltar, en aquest sentit, o ensenyar a escoltar. El currículum ocult, diguéssim, social, és que fins i tot quan volem o intentem generar uns contextos més heteràrquics, el currículum ocult és la jerarquia. I aleshores acaba predominant el que parla més. I la gent que parlem, jo que normalment estic a davant de grups, i per tant si són nens com si són joves, com si és l'equip de xamfrà, ara jo no ho dic en broma, que haig d'aprendre a escoltar més, que té a veure amb portar a la pràctica aquesta jerarquia. I, per tant, poder-te quedar al marge, i poder callar, i poder acceptar, deixar que les coses es facin potser d'una manera diferent que tu les haguessis fet. Però això també té a veure amb el que deia Leonard Bernstein, si estimes molt a algú, deixa'l marxar. I això és molt paradigmàtic de l'educació, amb els fills, amb els alumnes, deixa'l marxar, que voli. La qüestió del context, hi havia aquest gran teòric de la comunicació, que era Marshall McLuhan, que als anys 60 parlava, la frase és coneguda, aquesta idea del mitjà és el missatge. Bàsicament el que venia a dir és que la forma del mitjà, per exemple la televisió, que dèiem al principi, condiciona la manera com rebem, com percebem el missatge, i per tant acaba pràcticament contaminant-lo d'alguna forma. I efectivament crear les condicions auditives per a unes relacions més aviat heteràrquiques no és tan fàcil, i per això, per exemple, moltes, ara ja no sé si es fa, però era una política de filosofia empresarial nord-americana, sobretot en origen, aquesta cosa del team building, de trencar els grups i marxar d'un cap de setmana a disparar-se boles de colors i estupideses de l'estil, però que la idea de fons és aquesta, és crear uns codis diferents perquè hi hagin això, que ningú no se senti que no pot dir la seva, que no pot parlar, que no pot participar, que no pot ser escoltat. Clar, però el que fan és trencar la distància seria que trenquen per potenciar allò que dispara
i no acullen. No? És a dir, a veure qui es dispara més, en lloc d'entendre que fins i tot el que calla està aportant molt. No? És a dir, desjerarquitzant, igualant la competició, però no creant unes altres condicions per una relació on la no jerarquia no és una igualtat en la competició, sinó tot el contrari. Però aquest component de l'escolta, de l'altre adjectiu que dèiem, de l'escolta ètica, de tu vols escoltar i per què? Per què i per què vols escoltar? I quin ús en vols fer d'aquesta escolta? I com vols actuar segons aquesta escolta? I com et baralles amb el teu ego? Que d'això no n'hem parlat, però l'ego és un bloqueig per l'escolta. Perquè és terrible. Bueno, no és el vostre. L'ego és tan terrible. Aleshores, com vas gestionant tot això? Jo penso que al final és un viatge i és una voluntat. És un work in progress i és un intent d'anar-ho fent i no de fallir i no pensar que ja has arribat. Perquè si penses que ja has arribat, ja no escoltes. Ja no escoltes. Quan s'acaba? Quan et mors. Quan et mors ja no escoltes. No ho sabem, no ho sabem. No ho sabem. És veritat, no ho sabem. Bueno, em sap greu, però ja comencem a passar de l'hora. Hi ha una paraula allà, no sé si ens deixen. Fem-ne una última molt rapideta perquè avui sí que ens estem passant i aquí hem de plegar i tots tenim tocs de queda i coses d'aquestes. I ja tancarem. Moltes gràcies, molt curtet, però en relació amb el que esteu comentant, volia dir que a mi una cosa que m'és molt útil de cara a escoltar en situacions de dificultat és considerar mentalment l'I en lloc de l'O. És a dir, en lloc de això o això, que seria una visió totalitària del problema, a mi m'ajuda personalment a relaxar-me pensant en l'I. I estar des de l'I. Per mi ha sigut útil i ho volia compartir i donar-vos les gràcies perquè ha sigut preciós. Molt bé, moltes gràcies. Molt d'acord. Potser tanquem amb això. Jo crec que una vegada més hem tingut una conversa que podria continuar. Ja. Ens faran fora. La I. Sense micro, mira. Ja te la coneixes, però és que el dic. És poeta i fangador. I fangador soc. I amb tot faig feina tan neta que fango com un poeta i escric com un fangador. Molt bé. Doncs ho deixem aquí, poetes i fangadors. Seguirem parlant de coses tan senzilles com aquestes i tan difícils, perquè al final ens podem dir coses que semblen òbvies i ens costen molt la vida i ens hi fem molt de mal. Per tant, seguirem parlant tant com calgui, aquí i on sigui, i fins ben aviat. Gràcies.